Els amics del ferrocarril estan preparant una nova edició del Mar tu Tren, la 11a edició. Serà el cap de setmana del 25 i 26 de maig a la nau 1 de Canolliberes. Amb ella podreu trobar maquetes de trens de diferents escales, després hi haurà material, o sigui, inflables. També una representació de Colomers a Girona faran una obra pública amb camions i excavadores. Els expositors venen des de diverses associacions vingudes de Catalunya, Perpinyà, Aragó i Tenerife. Amb aquesta nova edició, la Fira Mar tu Tren estrena novetat amb el Minidrone Championship. I estaran tot el dissabte, al dematí, fent entrenos i a la tarda fent la competició a partir de les 3 de la tarda. Els més petits també podran gaudir amb les seves famílies del tradicional trenet de 5 polzades. A més, hi ha la combinació d'un altre trenet que porta unes tolves i llavors amb una quantitat de terra i tot això, les excavadores van carregant les tolves i les transporten a un altre lloc on van depositant i fent una mena d'obra. Novetats com per exemple les carreres de cotxes drives o la segona trobada de cotxes clàssics diumenge a les 10 del matí. Això es farà a fora de la nau de Canolliberes, del carrer. I allà a les 11:30 es farà una cercavila pels carrers de Martorell. Cotxes matriculats abans de 1989 i que podrien arribar al centenar de vehicles passejant per la nostra ciutat. L'entrada és gratuïta i a la localització hi haurà servei de bar amb begudes.